¿Y la Navidad? ¿Qué es el Nadal? Jo ja sé què és per mi. Per mi és que neva, que sóc feliç i que m'agrada celebrar el Nadal en família. I a mi m'agrada quan llega la Navidad, perquè neva. Nadal és Nadal. I què feu per Nadal? Invitar la família. I què feu amb la família? Menjar junts. I un dia el meu avi va venir i es va quedar a dormir a la meva casa. Pues decorar l'arbre de Nadal. I per tu, Uri, què és el Nadal? Decorar l'habitació. I quines coses passen al Nadal? Que ve el cavatillo i els Reis i el Papa Noel. I també els Reis. A Pe de Pa fan tortell de Reis? Sí. Ens expliques com són els tortells de Reis? Pues tenen una cosa d'un color i si li toca la corona és el rei. I a qui no li toqui la corona? No és el rei. I si toca una cosa així rodona que es diu fava, què passa? Que és el rei. No, és la corona. La fava és la corona? No, es un muñeco que son reyes. I us agraden els tortells de Reis? Sí. A mí me gusta con lo rojo. I heu decorat el Pe de Pa, Uri, al Nadal? Encara no. El decorareu? Sí. Com? Pues con el caballo y el arbre. Això a casa. I tu el Pe de Pa, Uri? No sé. Ah, ja ens ho explicaràs, Que vinguin els reis, el tio i el Papa Noel. Per mi és que em portin regals i que jugui molt. El Nadal és una festa per celebrar... Ai, no sé per què serveix el Nadal. És una festa que venen els reis. I un noi molt gran que puja per una xemeneia i ens porta regals. I tenim que preparar un arbre amb molts llumets perquè així vindré i posar els regals sota allà. L'arbre. I també celebrem el tio, que és el 24 de desembre. Disfrutar de la Navidad. ¿Indique? Disfrutar y ya está. I com ho disfrutes tu? Yo qué sé. Pues, yo qué sé. La llevaré luego este niño. Que és molt important en Nadal, perquè és l'única estació que donen regals. I el teu cumple també? Sí, però són regals que no ens donen els papes. Qui us el dona, aquests regals? Els Reis, el tio i el Papa Noel.
Llavors tenim 3, perquè si és el tio, el Papa Noel, els Reis... A mi l'any passat me va tocar un ou de xocolata gegant. El Joan Gaspar i el Baltasar. I escolta, I el que se cayó. i què més feu per Nadal? Cada amb el tio. I venen els ullets, que ja m'han vingut. Jo tinc 2 tios i m'han vingut. Que són màgics. I que ens porten regals, però no ens poden portar tots. Perquè demanem masses. Perquè tenc que anar a tots els llocs. No, però la meva germana es va despertar una nit i va veure la capa del rei negre. Però jo no m'ho crec que hagi vist la capa del rei negre. Per què? Perquè mai s'aixeca per mitjanit. Bueno, a lo mejor tenía sed y lo vi. Ya. Y mi hermana, ay, me escondo. No hacen nada, los reyes son personas. Els reis, com són 3, portes una mica més de coses i el Papa Noel no tantes. Ja, perquè només és un i porta una bossa molt gran. I té que estar per tots els Ja. nens. Ja. Però els reis, com que són 3, pues, un pot anar a una casa, un altre a una altra i un altre rei a l'altre. Una a cada país. I heu demanat moltes coses als Reis? Sí, hi ha un ron. I tu, Uri? No me'n recordo. Segur? Què t'agradaria demanar? Un cotxe elèctric, un Ferrari, un Lamborghini i no sé què més. Jo sí, a la casa del meu avi Pere, perquè tinc 2 avis. Jo no tinc tio encara. És que el meu és màgic i ven a volant. Jo me'n recordo que te vaig dir que Papa Noel tenia 3 fills que eren els reis. Sí, sí. La Papa Noela, la Mamà Noela, Enzo. I, bueno, la Mamà Noela i el Papa Noel tenen 3 fills, que són els reis. Sí, perquè no veus que ells 4, bueno, ells 5 tenen màgia? Gaspar Baltasar i el que se cayó. Si te portaves bé, doncs t'hi a traure els regals. Però si te portes malament, te porten carbó, però dolcet. O sigui, li posen una cosa màgica que jo no sé, en la seva màgia, que sí te la pots menjar, perquè tampoc els reis són tan malament, no s'aporten malament tant amb els nens. Per això li deixen una cosa màgica que li diu: la setmana que ve te tens que portar millor. Pues entren els reis, fan màgia i obren la porta amb la seva màgia i el Papa Noel per la xemeneia. Però a la meva casa no hi ha xemeneia. I hi ha primer 6 anys. Molt bé, i dels patges?
Què en sabeu? Són els elfos. Els elfos també tenen màgia i és el bebè de la Papa Noela. Els bebès... Bueno, els amics dels reis. Els elfos també cuiden alguns bebès. Sí, Perquè n'hi ha elfes i elfos. N'hi ha elfes i elfos. Però si tu tens la secció... No tengo. I com ho feu, això de cagar el tio? Què feu? Tío. Pero yo con un palito muy pequeño. Y el mío yo no tengo. Bueno, yo le doy con un martillo. Que de los Reyes Magos tienen un ayudante que tiene un ojo en el dedo y unos ojos aquí y otros ojos aquí. y Que lo ve todo. Es un rey mago. Pero no son Rey Magos, los ayudantes que se cayó. Sí, es el rey mago que se cayó del camello. Sí, es el que se cayó. ¿Y qué hace con este ojo? Vigila. No con este. Que Sí, vigila a su los ojo, niños malos su y los niños buenos. Sí, y su dedo se alarga mucho. Comida. Menjar, els hi demaneu? Sí. Joguines comido también. Y frutas. Dinosaurios, ton rugido épico. A veure, fes aquest rugido épico. Així són els rugido épico. Carai, tu. Jo no coneixia aquests, I els reis també venen amb el trineu, amb els renos i tot això? No. Venen amb uns camells, així galopant. A veure com galopen els reis amb els camells. A veure, galopem. Així ho fan. Els camells fan així i els reis fan així. I els reis s'agafen així de la corda que tenen per no caure. No. I venen de molt lluny també. D'on venen? No sé, no ho he vist en ninguna pel·lícula. Ni jo. No he vist en ninguna pel·lícula que sigui dels reis. Tampoc. Però vaig veure un conte del caganer que tinc a casa que quan sortien els camells amb els reis a sobre així se van fer caca els camells per al camí. Sí, i el caganer també ho va fer perquè no li va donar temps ni a dir-li a la seva mare que tenia caca que estava anant ja cap al lavabo. Perquè el Papa Noel ve volant amb els seus renos amb polvos màgics, que els renos estan volant i té polvos màgics i l'estrella també es fa volar. L'estrella que té enganxat allà on se senta. El té en un costat del seu. El terà no. Sí, allà al costat. Trineu. Sí, al costat en una paret del trineu, però a fora. Però en veritat, si no tens xemeneia perquè entri el Papa Noel, el Papa Noel entra per la finestra. I si no té finestra, entra per la porta. Els heu vist alguna vegada a la nit, el rei o el Pare Noel? No! Jo sí. Jo ho vaig veure que la patrulla canina en els dibuixos havien conegut el Pare Noel. Y yo habita una película en Monto. Yo un día me quedé despierto toda la noche y vi al Pare Noel. Y yo también. I què feia el Pare Noel?
deixar legals. Jo estava dormida. I ell et va veure? No, Per què? perquè anava molt en secret i m'amagava perquè ell no m'aveixia a mi. I vosaltres els hi deixeu alguna cosa per quan venen el Pare Noel o venen els Reis? Una carta! Una carta. Perquè sapiguessin què volem nosaltres pel Nadal o ens cerclem pel que ho sàpiguen. Però el Pare Noel i els Reis ja saben què volen els papes. Per això és màgic. Sí. Però també és màgic perquè el Pare Noel i els Reis els poden veure d'on viuen. Sí. I el Papa Noel té molts d'elfos. Sí, però no sé què són els que ells ajudants. Però el Papa Noel té elfos per tot el seu món. Per tot que li estan ajudant, però sí que exist, però els dies de Nadal té d'anar-se del poble i anar-se al Polo Nord per fer les coses amb tots els seus elfos. I té un pis molt ample, perquè com té tants, no poden caber en un que sigui així d'estret. Necessiten un que sigui així. Perquè són molts. Si el tinguessin així, la casa explotaria i sortirien volant. I s'acabarien. De nit. No, es diu d'un món però no sé quin nombre, però un dia el vaig escoltar, però ja no me'n recordo del nombre. Ve d'un món, no? El Polo Norte no existe. Així ens ve de molt lluny, no? Sí, d'un país molt lluny. I per això ve volant amb el seu trineu. Viene de su casa. Viene de una casa, però en una pel·li vaig fer una casa grande. Que hi ha un festival de Nadal els dies de Navidad i li diem al Pare Noel què voldríem pel Navidad. Porten els regals i els reis a sobre. Els pobrets deuen estar molt cansats. No? Els hi deixeu alguna cosa, vosaltres? Llet i galetes. Jo els hi vaig deixar als reis l'any passat galetes, fruita, un botet de llet a cada un i els que més els hi vaig deixar 3 bols d'aigua. Pues el Papá Noel trae regalos a los niños que se portan bien cada año. ¿Y a los que se portan mal? Pero a los niños que no les dan dinero son los niños peores. Sí, y no tienen ni casa ni juguetes. Solo necesitan un separador para que los constructores pongan tanto para hacer una casa. Si no, no tendrán casa ni juguete. A mí no me tocó eso en el primer regalo. Me tocó un montón de Hot Wheels en una caja. Es que siempre roco cuando tengo cosas. Yo le voy a pedir una caja enorme con papel para hacer extensor, aguantos. Pero envolves por el que los coches vayan tan rápido. Y ya le voy a pedir una Nancy. Y yo le pido a Papá Noel una mascota. Pues un señor que es
una caja enorme con un montón de Legos. Y con vehículos, con piezas. Y también podemos hacer un muñeco de nieve. Pues hay un reno. Un reno no. Que solo el Papá Noel, el que lleva tantos renos, que era de un reno, solo viene caminando. Y no vienen, y tardan en venir, y todos están durmiendo mientras camina. Pues no lo sé. Hay un rey que se llama... Y es de color carne. Carne. Como hay una furgoneta de Hot Wheels que lleva carne azul, gris y rojo, blanco, negro y naranja. Jo aguanto una miqueta i me'n vaig a dormir. Jo veig una pel·li i me'n vaig a dormir. I el Pare Noel, els Reis i el tio... Bueno, al Pare Noel li tens que posar alguna galeta, llet o alguna cosa en una bandeja a la taula. Amb llet i galetes. Sí, I perquè les se les menges. mengi i posi els regals. Al tio li tens que posar fruita o alguna cosa, mandarina, poma, el que sigui, però que li agradi. Per menjar. I els Reis, igual que el Pare Noel, i per Reis, perquè tenen tres i venen de molt lluny. Que jo ja tinc tió. Sí, el vaig trobar. Ja el vaig trobar. On? De Sant Pere del Bosc. I jo ens posem tots guapos i anem a la casa dels meus avis a cagar el tió. Los elfos. Sí. A mí me vino 2 veces. Sí, Papá Noel. Elfos. Los elfos. Què són? ¡Los ayudantes de Papá Noel! Loki. I què més? Papá Noel. Què fa el Papa Noel, Enrique? Pues hacer regalos. ¿Hacer o entregar? Bueno, ya me entiendes. Enrique, entregar. Entregar. Eso es lo que has dicho tú. Entregar. A entregar. Regalito. Por la ventana. Está loco. Por la chimenea, chico, por la chimenea. Ah, claro. Y pues si no hay chimeneas, pues crea una. Crea una, ¿eh? Es solo crea una. Sí. ¿Al qué? Baltasar, Melcior y Baltasar. Gaspar, Baltasar y Melcior. Mansión. Melcior. No sé de què m'estàs parlant. De Mansió, no m'entens, no sé el nom. De mansió. No, Melcior no. I d'on venen els Reis? De l'Orient, no? Uy, això jo no ho sé. Y el Pare Noel del Polo Norte. I jo crec que... I el tio del bosc? Jo crec que els Reis de l'Orient, no sé. Ah, vale, a Orient. De l'Orient. T'acabes d'enterar, no? Sí. Vale, molt bé. I com venen fins aquí? Amb rens. Reis. Ah, acompanyats del Papa Noel? No! Sí. No sé, amb una cosa que faig així. En un trineu. Que no, un trineu. Per la neu. Un trineu va Papa Noel. Ella t'ha preguntat als Reis. Ja ho sé, però també poden haver anat amb trineu. Ja, però si van a trineu la sorra. Ah, vale, és veritat que aquí no neva.
Dios, que aquí no neva. Ui. I com es diuen els animals amb els que venen els reis? Rens. Els reis? Que no, que això és el Papa Noel. No sé. Joan, t'adono perquè pensis i tu també. Per la xemeneia. No, el Papa Noel per la ximeneia i els Reis per la finestra. Jo vaig a dinar a sopar a casa amb els avis i després quan acabo vaig cagar el tio. Jo també. Un dia, sí, anem a casa dels avis, però un dia va passar una cosa molt xula, que jo no creia que el Papa Noel assistia, però un dia tota la família estava a la taula, tota, els que estaven, pum, va fer un soroll, van pujar i estaven els regals. I vas veure No, perquè estaven anant ràpid. Això sí que és raro. El que llegeixes? Els regals. Tots els regals que ens porten els llegeixo jo. Per saber de qui són? I a Mi tothom- hermana lee los suyos y los míos. I a tothom li porten regals? No, els que s'hi porten mal o la trae carbón o res. Ah, sí. Tio. A veure, mira, aixequeu-vos un moment de la cadira, aquí davant de la cadira, i feu veure que cagueu el tio, vai? A la de 3, eh? 1. Tio. Caga turrons. Aquest tio no cagarà res. Torrons i galets. I Els galets. els galets són com els macarrons, però una miqueta així i petitons. I també els meus avis tenen uns bombons que per dins tenen coco i per fora tenen xocolata. I els reis els heu anat a veure quan fan la rua, els reis? Jo l'any passat, quan anàvem a P3, però ja no. I què fa el Papa Noel? Què diu? Hou, hou, hou. A veure, més fort. Hou. Escolta, i ara ens agradaria ja per acabar que desitgéssiu a tothom un molt bon Nadal. N'hi ha que posen el caganer, que és un noi que està allà, així cagant. El meu avi sí que té, que està el rei, està el caganer, està la mare, està el nen petitó i el pare. Els reis, un ase, jo crec, un cavall, jo crec, no? Un bebè, la mare del bebè i el pare també. És que no me'n recordo, fan. La del nen Jesús, la de la Maria, la d'en Josep. Els Reis Mags, Sí. també els animalets, la cabra, el porquet, bueno, tots els animals del sobretot el caganer. Que el caganer jo a vegades l'agafo i el poso darrere del valent perquè ningú el vegi. Doncs jo un dia el vaig posar a davant del nen Jesús. Pobret Jesús, no? Quines són les peces del Belén, del pessebre? Pues yo no tengo pues el caganer. Pues hasta siempre asusta al bebé Jesús. Què fa el caganer? Pues, salta y salta y salta y no, eso no se hace. Què fa el caganer, Emma? Pues caga.
Què és això? Poemes? Cançons. A casa de la meva àvia. Ande, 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 la Mari Morena. Ande, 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 que esta noche buena. Així. Avui fem festa gran, mengem torrons i obrim les neules. Avui, com és Nadal, el borrací de la cadira, un poema. Avui, com és Nadal, la taula està tota ben plena i el tió al seu racó amb molta gana ja ens espera. Superbé! Canta-la. Tu primer. No, tu. Sí, tu. Tu. Navidad, Navidad, dulce Navidad. Hey, alegría este día. Hay que celebrar. Hey, Navidad, Navidad, dulce Navidad. Hey, alegría este día. Hay que celebrar. Hey, Navidad, Navidad, dulce Navidad. Hey. Tinc 4 anys i soc bufó. I coses de fer un pilot, sé cantar, ballar i saltar. Però que bonic és estimar. Estimo els peixos, estimo les flors i tots els nens de nena de tots colors. Nadal ja ha arribat, que il·lusió! I per tots vosaltres aquest petó. Bon Nadal! Molt bé. Les 3. Fins estampi! Ja ve Nadal! Ja ve Nadal! Ja ve Nadal! Fins estampi! Aquesta nit ha nascut un nen petit. Les estrelles brillen allà dalt i diuen ja quin bon Nadal! Bon Nadal! Bon Nadal! I ens ajupim i fem Bon Nadal! 3. Patges ajudant a 3 grans camells. A sobre hi cavalquen 3 reis de l'Orient. Potser estan cansats, però van molt contents. Ells tenen 3 regals per tota la gent. Un ens porta estima, l'altre ens du la pau. A l'últim ens encantila amb un somriure suau. Bon Nadal! Visca els 3 reis de l'Orient, que porten coses a tota la gent. Una botifarra per la meva mare, un got de vi pel meu padrí, i un tros de pa pel meu germà, i un tros de coca per la meva boca. Navidad, Navidad, dulce Navidad, este día, así no se canta. ¿Cómo se canta? Navidad, Navidad, dulce Navidad, el deseo ya ha venido, hay
que celebrar. Hey, Navidad, Navidad, dulce Navidad. Este día, no se canta. Navidad, Navidad, dulce Navidad. Este día, este día. Me estás liando en la canción que me gusta mucho y la canto yo. Me estás liando. Caga, tio, ametlles i torrons, no caguis arrencades, que són massa salades. Caga torrons, que són més bons. ¿En tu casa cantáis villancicos? Bueno, ¿Qué villancicos? Villancicos, Enrique. ¿Qué villancicos? Dice que villancicos. ¿Tú, Lola, sabes algún villancico? Sí. Cántame uno. Se me ha olvidado. Uno que dice así, por ejemplo, esta noche es Nochebuena. ¿Tú no sabes esta? Sí, A ver, cántala. es que se me olvida todo. Esta noche... No, no sabéis este. Yo pensaba que la Enrique sabía algún villancico. Enrique, Yo me sé uno de Navidad de los Reyes que es como a don José se le ha caído no sé qué y las hormigas le han sacudido no sé qué, no sé cuánto. Papá a veces me lo canta. ¿y la de los peces en el río? Sí. ¿Cómo dice esa? Mira cómo comen los peces en el río. Esa me la sé un poco. A ver, cántala. No. que a mí también me da de vuelta, la canto. No, pero no me gusta. A mí no me gusta cantar. Mira cómo comen los peces en el río. I alguna cosa del Nadal que ens vulguis explicar, Enrique? A veure, tenim la de música. Pensem... Ai, és veritat. Ai, qui comença comentant? Je voulais parler français, n'has d'aprendre I no en sé. Wanna speak English with me. Mano enseñas un busí. No veo un italiano, le pregunto y cómo stiamo. Però quan un tines ja no entenc res de res. És Nadal per tot el món. Des del gran fins al més fosc. Aquí sempre celebrem de colors. Els jueus, no, alguns celebrem Nadal, els jueus fan el Nadal, els humans el Ramadà, la qüestió és festejar, ja que menjarem torrons, d'altres coques i bunyols. També t'hagin de bé, dàtils, coques i un bon té. És Nadal per tot el món, des del blanc fins al més fosc. Aquí sempre celebrem de colors. Bravo! Bon Nadal! Escolta, ens heu explicat moltes coses molt interessants, del Nadal. Moltíssimes gràcies. I sobretot jo. Tots dos, l'Ailín també, tots dos. Ailín, moltes gràcies. Martí, gràcies. Us traieu la samarreta i agafeu les vostres coses? M'ha impressionat.